que no nos cuenten mentiras, que todo esto es de Europa, de no sé dónde. Si seguro que piden un plan de apoyo para que la... del poble, de la ciutadania. Al Parlament de Catalunya se n'han d'enterar que fa dies los franceses me consta que lo hacen. Están combatiendo contra... Porque la caza, los cazadores hacemos una labor muy importante, porque si no, ¿qué pasaría? Donar les gràcies a tots els que heu fet l'esforç de venir. Continuem lluitant perquè l'única forma és fer-nos sentir explícit.